la resta portant-ne. Anem a recordar que una desena són 10 unitats i les unitats són grups de menys de 10. Anem a restar pas a pas. Per on començarem? Doncs sempre hem de començar per les unitats. Ens fixem en el número 2 i veiem que és més petit que el 5. Per tant, aquest 2 li demana una desena al 3 i es converteix en un 12. De 5 per arribar a 12. Per restar, tenim el truc de l'escaleta. Pugem, pugem, pugem fins al número que ens diuen. En aquest cas, hem de fer del 5 al 12 i van 7. Ara tornarem a aquesta desena que li hem demanat al número de sota. Però atenció, el baixarem per un tobogan i el sumem. 1 més 1, 2. 2 per arribar a 3, 1. I ja tenim la resta feta. 32 menys 15 ens ha donat 17. Ara ja hem repassat les restes portant-ne. Si vols aprendre més, subscriu-te a Aprèn Més!